nom és Boro Montpó i el nom del negoci és Taller Sa Baldoví. El meu negoci té 30 anys, 33, i ens dediquem a la reparació i manteniment de vehicles. El que més m'agrada del negoci és que treballo en el que m'agrada i, de pas, ajudem a la gent a solucionar els problemes d'ells i al mateix moment superar nous reptes tots els dies. La idea de muntar el negoci va sorgir més de la continuïtat que d'altra cosa. O sigui, jo treballo així 30 anys. 30 anys era de l'antic propietari i ara el porto jo a 3-3 i anem marxant. O sigui, continuïtat. El món de l'automoció avança a una velocitat estratosfèrica i hi ha que ficar-se al costat d'ell si vols estar en aquest món. Entonces hem evolucionat en màquines de diagnosi, en màquines de gasos, en màquines per poder passar les ITVs, en llevar gasos contaminants i de més històries d'aquest estil. O sigui, hem avançat molt i hi ha que estar al dia i ficar-se al dia fent cursets i estar molt al dia. Des de gent quan ve, els meus clients, que ja més que clients són amics, són companys, són de tot, quan tenen un problema venen i ja no sols es soluciona el cotxe, sinó que a vegades venen i em pregunten alguna cosa i es conteste, s'ho puc solucionar o no? Es deriva on toca. Normalment us ho soluciona, però si no, se s'aconsella on tenen que fer-ho. Consells, treballar i luchar i dependre dels errors i tirar avant. No n'hi ha molt més, Ahí. Arrimat, és una font d'informació important. T'ajuden a veure si tens alguna ajuda, t'ajuden ara en la pandèmia, cada canvi de normativa que era cada 3 i no res, anaven dient-ho i anaven ficant-te al dia perquè ja no sabies de qui fer cas i, sin embargo, tens una font fiable on prendre les mesures necessàries per estar al dia. I, a més, és una finestra que també te dona, com ara, publicitat a l'exterior.